La vorera és el punt de trobada entre la terra i la mar. És un ambient canviant, sotmès a moltes fluctuacions i a unes condicions de vida molt dures per la força de les onades, el vent, la salinitat, les temperatures extremes i l'elevada incidència solar. A les Illes Balears, aquesta franja es caracteritza també per la transparència de les aigües, ja que no hi ha rius que hi aportin sediments de forma continuada. Són aigües molt oxigenades i més càlides que a les zones més profundes. En poc espai, a la vorera es localitzen diverses comunitats en funció de les condicions de cada zona. La part superior no està coberta d'aigua, però la incidència dels esquitxos i les onades és contínua. Pocs animals s'han adaptat a aquestes condicions tan dures. Les pagellides, el caragolí negre i la gla de mar han desenvolupat closques molt dures i una capacitat de fixar-se a la roca que impedeix que siguin arrabassats per la força de les ones. Sovint cerca aliment per aquí el cranc sabater. Just en el límit entre la terra i la mar existeix una estreta franja que pot estar coberta per l'aigua o bé, ocasionalment, eixuta. Aquí els organismes s'han d'adaptar als moviments continus de la mar. Baldufes, cornets, peus de cabrit i altres mol·luscs són habituals en aquesta zona. El cranc pelut, més gran i vistós que el seu cosí el sabater, es refugia a forats i encletxes de les roques. És un animal molt territorial que defensa la seva àrea d'alimentació i de cria. Uns altres crancs, els ermitans, habiten closques de pades i cornets que els proporcionen un bon refugi per l'embat de les onades. Altres animals han desenvolupat formes més toves i elàstiques que els permeten resistir els moviments de l'aigua, com la tomàtiga de mar, capaç també de sobreviure emergida tancant els seus tentacles. En els primers centímetres per davall del nivell de la mar ja hi creixen les algues. Aquí hi trobam les espècies que necessiten estar sempre submergides, com el bogamarí o eriçó negre, i les ortigues de mar o anèmones. Un crustaci característic, les petites gambes, quasi transparents, també són freqüents a les basses i cocons que es formen entre les roques. Els peixos no són freqüents. La major part de les espècies prefereixen zones més fondes i només ocasionalment visiten la vorera. Tan sols els quebots i les raboses habiten aquest indret. Són peixos petits, amb la forma del cos adaptada a viure posats damunt la roca i resistir el fort moviment de les onades. Fins i tot són capaços de sobreviure quan resten emergits. Com han vist, les espècies de la vorera han hagut de desenvolupar un mecanisme d'adaptació peculiar per sobreviure en unes condicions de vida molt dures i canviants. Si s'altera aquest espai, s'amenaça la seva subsistència.